tots els carrers de terra. Una desena de persones es van congregar ja des de l'inici de la marxa i des d'allà es van dirigir cap al Parc dels Pinatons de Cardedeu. Va ser en aquest punt on es va reunir una quantitat considerable de gent. Llavors va ser el moment de col·locar les banderetes i iniciar la marxa cap a Llinars, sempre escoltats pels Mossos d'Esquadra. Aquesta no és la primera manifestació que organitza la plataforma que ha hagut de constituir-se en entitat i que a través d'aquest tipus d'actes intenta reunir cada vegada més gent que es posicioni contràriament al càrting. I precisament un dels suports més recents és el de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor, que va aprovar el 29 de juliol passat en ple l'adhesió al contenciós administratiu presentat per l'Ajuntament de Cardedeu contra la implantació del circuit de karts de Llinars. Aquesta i d'altres novetats les van fer saber els organitzadors i els assistents que es van acostar als parlaments que es van realitzar a la plaça dels Països Catalans de Llinars.